Bona nit, són les 9. Es parla d'un editorial quan un mitjà de comunicació opina col·lectivament sobre un dels temes que surten publicats o emesos. Generalment, els editorials parlen de fets. Molt excepcionalment parlen d'altres editorials, a no ser que siguin de la competència o que representin un plantejament ideològic contrari. Avui aquí volem fer un editorial d'un altre editorial. Es tractaria, doncs, d'una reditorial, en aquest cas sustentada pel Financial Times, el prestigiós diari britànic del grup Murdoch. El Financial Times s'estranya de la permanent negativa de Rajoy a buscar solucions a les temptacions independentistes catalanes. Què diu més el Financial? Doncs demana que es busqui una fórmula negociada i consideren que la doble pregunta té els ingredients per trobar una solució que consideren que passa pel model federal. Més encara, el Financial Times es pren seriosament la pregunta catalana i no es fa ressò de la cantarella d'un referèndum il·legal, antidemocràtic i anticonstitucional, com diu Rajoy. Precisament per això, el Financial Times exigeix una renovació de les institucions espanyoles i dels seus mecanismes. Això és el que es veu al prestigiós diari britànic. Però allò que no es veu i que sovint s'oblida és que el Financial Times forma part de l'imperi de premsa, ja ho hem dit, de Rupert Murdoch, i el senyor Murdoch va fitxar com a conseller a José María Aznar 2 anys després de que aquest hagués deixat la presidència del govern. Li han vengut pagant prop d'un 250.000 euros l'any i ara Murdoch li ha promès a Aznar 1.200.000 euros pels propers 5 anys. Home, el conseller Aznar deu ser molt obedient pels diners que cobra. Tan obedient que ha deixat que el Financial Times fes l'editorial pel seu compte i que no hagi sucumbit a les pressions segures del conseller espanyol. És un bon editorial per Catalunya, però sobretot tenint en compte que als catalans allò que ens agrada més és que vingui un estranger i ens digui que tenim la raó. El Financial Times no ha resultat ser una bona corretja de transmissió dels postulats d'Aznar. Els consells del conseller han estat pagats, però en cap cas aplicats.